1 du avui. Pare de dona vella al món. L'estàndard de dona vella establert per 1 du avui. Hi ha 33 condicions en l'estàndard de dona vella. Una dona que compleix amb totes les condicions és una dona vella. 1. L'alçada és entre 1,64 metres i 1,70 metres. 2. El pes és entre 50 kg i 60 kg. 3. La mida de la mama, és entre si i i i. 4. L'angle entre l'orella i la cara, és entre 170 graus i 175 graus. 5. L'angle entre els dos costats de la vermeta, és entre 100 graus i 115 graus. 6. A la cara, la mida del talp, és entre 0 mil·límetres i 0,5 mil·límetres. 7. L'amplada de l'ull, és entre 1 centímetre i 1,1 centímetres. 8. No hi ha cap línia concava. Per sobre de 3 mil·límetres a l'extrem superior de l'ull. 9. La distància des de l'extrem superior de l'ull fins a la cella és entre 1 mil·límetre i 2 mil·límetres més gran que l'amplada de l'ull. 10. La cella s'inclina cap amunt entre 5 graus i 10 graus. 11. La distància entre dos ulls és entre 3 mil·límetres i 6 mil·límetres més gran que, la longitud de un ull. 12. L'amplada del nas és entre 3 mil·límetres i 6 mil·límetres més gran que la longitud de un ull. 13. L'amplada de la boca és entre 0 mil·límetres i 5 mil·límetres més petita que la distància entre els dos irises. 14. El gruix del llavi inferior és entre 0 mil·límetres i 1 mil·límetre més gran que l'amplada de l'ull. 15. El llavi superior és entre 1 mm i 3 mm més prim que el llavi inferior. 16. La distància vertical entre l'extrem inferior del nas i l'extrem superior del llavi superior és entre 1 mm i 2 mm més gran que el gruix del llavi inferior. 17. La distància des de l'extrem inferior del llavi inferior fins a l'extrem inferior de la barbeta és entre 2 mm i 5 mm més petita que la distància des de l'extrem inferior del llavi inferior fins a l'extrem inferior del nas. 18. La distància vertical entre l'extrem inferior de l'ull i l'extrem inferior del nas és entre 0 mm i 5 mm més petita que la distància vertical entre l'extrem superior del llavi superior i l'extrem inferior de la barbeta. 19. La distància vertical entre l'extrem superior de la línia de cabell i l'extrem superior de la cella és entre 0 mm i 5 mm més petita que la distància vertical entre l'extrem superior de l'ull i l'extrem inferior del nas. 20. El front s'inclina cap enrere entre 15 graus i 20 graus. 21. L'ull és entre 6 mm i 1,2 cm darrere del front. 22. La intersecció de la línia horitzontal a l'extrem superior de l'ull i el nas, és entre 0 mm i 2 mm darrere del front. 23. La intersecció de la línia horitzontal a l'extrem inferior de l'ull i el nas és entre 2 mm i 4 mm per davant del front. 24. La barbeta sobresurt cap endavant entre 1 mm i 2 mm. 25. La barbeta és entre 0 mm i 2 mm darrere del front. 26 el llavi inferior és entre 4 mm i 6 mm per davant de la barbeta. 27. El llavi superior és entre 2 mm i 4 mm per davant del llavi inferior. 28. La boca s'inclina cap endavant entre 10 graus i 15 graus. 29. L'angle entre el nas i la boca és entre 90 graus i 95 graus. 30. El nas és entre 1,3 cm i 1,6 cm per davant de la boca. 31. El riure, la part exposada, no té geniva per sobre de l'extrem superior de la dent. 32. El riure, l'esperiat entre les dents exposades, és entre 0 mm i 0,5 mm. 33. El riure, les dents exposades estan ordenades perfectament.